Bon dia a tothom, com estan? Jordi Barbet, Esperança García, Vicent Sanchis, Carme Colomina, Albert Saez. Poden seguir mirant papers, No pateixin, perquè avui, escolta, jo crec que els espectadors són molt comprensius. Dèiem abans que les eleccions europees aboquen una quantitat de dades a analitzar, que passa el dia i encara no ho has pogut allò puntejar tot. Tenen tot llegit? Vostè l'ha fet alguna vegada l'autòpsia, una granota? No, jo no sé En classe o alguna cosa d'aquesta. Doncs Una sargantana sí que li he fet coses lletges, pobra. No, home, però dic ja en pla científic, no en pla brètol. Doncs l'única manera de saber exactament que ha mort una granota és per parts. Primer va les manetes, després com una persona, que al final les autòpsies iguals. Si no anem per parts i tal, al final l'impacte global ens despista i no sabem... Doncs anirem per parts, però serà després de parlar amb algú que forma part de les notícies, de les novetats, d'aquestes eleccions d'ahir i d'alguna manera algú que forma part també del fet que el bipartidisme hagi rebut un cop molt dur a tota Espanya, a tot l'estat espanyol, com és Javier Nart. Senyor Nart, bon dia. Hola, muy buenos días. Senyor Nart, enhorabona pels resultats d'ahir, bons resultats de Ciutadans, amb aquests gairebé 500.000 vots a tota Espanya. Per tant, vostè i Joan Carles Girauta són dos eurodiputats electes i marxaran cap a Brussel·les. Efectivamente, cosa que al principio de la campaña nadie se lo imaginaba, ni tampoco los extraordinarios investigadores de demoscopia del CIS, del gobierno, hay que ver. I vostès els han sorprès? Mira, yo desde el principio de la campaña me sentí muy sorprendido de la respuesta que teníamos en todas partes, en lugares donde no teníamos casi infraestructura de ninguna clase, que era el resto de España, y yo iba de sorpresa en sorpresa y eso te da una especie de sensación de decir aquí está pasando algo. Y ese pasar algo a mí me daba de forma empírica, porque yo de historias demoscópicas no tengo la más remota idea, es más, yo de los demoscópicos de los expertos en demoscopia tengo el mismo criterio que de los economistas. Son magníficos profetas del pasado, que te explican todo lo que ha ocurrido pero que no prevén el futuro. Entonces, pues no les doy demasiada trascendencia. Yo pensaba que sacaríamos dos, pero ¿por qué los pensaba? Lo he dicho en muchos lugares, y lo decía medio en broma, decía, con el criterio prudente catalán me da dos, pero mi parte bilbaína me da que vamos parados y me da tres. Yo ya sabía que a tres no llegábamos, pero había que decirlo. Ara que vostè diu el criteri prudent català, Ciutadans és un partit que neix a Catalunya i, en canvi, no és on treu més vots, és a dir, aquests dos escons no li donen justament, en la seva majoria com a mínim, els vots a Catalunya. D'això vostè quina interpretació en fa, senyor Nart? Pues que es un partido español, que no es un partido catalán, es un partido de personas que nacimos y que estamos viviendo en Cataluña y que estamos expandiéndonos en toda España. Es extraordinariamente positivo. Si hubiéramos tenido como único resultado el resultado catalán, como por ejemplo ocurre con Esquerra, y nuestro objetivo fuera un objetivo español, pues hubiera sido un fracaso. Decir, mire ustedes, que conseguimos 500.000 de votos en Cataluña, pues es un fracaso, porque hubiéramos significado cero y nuestro proyecto no es catalán, es español. Creu que el fet del seu posicionament tan clar d'alguna manera contra el procés sobiranista que viu a Catalunya ha afectat aquests resultats? Li ha donat vots a la resta d'Espanya i d'alguna manera ha tret un resultat més pobre a Catalunya? No. Realmente el resultado más importante técnicamente, no incluso numéricamente, sino en cuanto a lo que significa estructura, ha sido en el resto de España, es cierto, pero el resultado en Cataluña ha sido extraordinariamente bueno. No puedes equiparar unas elecciones autonómicas a unas elecciones europeas y, en consecuencia, cada cosa tiene su propio parámetro. Pero, en fin, objetivamente, tengo que decirte que tenemos que mejorar en Cataluña. Pues claro que sí. Yo creo que ya va siendo hora de que los políticos, en vez de decir mamarrachadas que todos dicen que han ganado y que todo ha sido estupendo, yo acabo de oír hablar ahora a Arias Cañete que ha ganado las elecciones, lo cual es una verdad mentirosa. Pues yo reconozco que tenemos que mejorar en Catalunya i mejoraremos. Amb aquests resultats obtinguts en 6 mesos, amb aquesta presència a nivell de tot l'Estat, senyor Nart, vostè s'atreveix a pronosticar resultats iguals o encara més positius, per exemple, en una propera cita electoral, en unes generals? Por lógica, tenemos que mejorar en elecciones generales por una razón. Si con 4 perras son 4, no 4 y media, 4, con 300.000 euros escasos y casi sin estructura en el resto de España, hemos conseguido lo que hemos conseguido, esto es un proceso exponencial que por lógica significa un incremento, como también ocurrirá en Cataluña. ¿Cuál va a ser el resultado? Pues yo te digo, como yo no creo en la demoscopia,
pues el resultado es lo que las urnas digan. O sea, para mí el mejor análisis es el del 25 de mayo, no el del 24. Una última pregunta, senyor Nar, per saber quins són els primers passos que vostès faran ara ja en clau europea. Vostès han demanat formalment entrar al grup dels liberals europeus? En principio, yo creo que es el lugar idóneo donde podríamos estar, pero esto tiene esto hay que verlo y analizarlo y comprobarlo. Lo que está claro es que ALDE no es propiedad del señor Tremosa ni de Unión de Convergencia Democrática, aunque a lo mejor se lo pueda creer. Entre otras cosas porque el señor Tremosa es uno y nosotros somos dos. En fin, en cualquier caso, pues oye, el problema lo tendrá el señor Tremosa, no nosotros. ¿Qué quiere decir Tremosa? Convergencia Democrática. Jo no preguntava qui tindria el problema, sinó si vostès han fet el pas formal de demanar... No, todavía no, porque no es que el paso formal lo tenemos ayer cuando sacamos el acta, pero yo todavía no tengo el acta físicamente, o sea que hasta que no tengamos... primero hay conversaciones ya con ALDE, pero yo creo que lo más relevante no es dónde vamos a estar, sino lo que vamos a hacer. Donde vamos a estar también es parte de lo que vamos a hacer. Con ALDE tenemos unas relaciones que ya se han ido produciendo y perquè si no és a dins... Senyor Nar, és que el sento una mica... Si no és a dins el grup dels liberals demòcrates per Europa, a on es veuen vostès? En este momento, no, en principio yo me veo en ALDE. Me veo, por más lógica, en ALDE. Pero esto ya lo veremos. Pero es que te repito, hay una cuestión que va a ser interesante, que es la posición de Convergencia Democrática, si tiene un criterio de que ALDE lo patrimonializa, lo cual va a ser bastante ameno. Porque claro, desde la minimidad de un acta de diputado, me da la impresión que colonizar una institución como ALDE es un poco complicado. Hay que tener sentido de la moderación y del propio tamaño. Ya veremos. Doncs, senyor Nar, efectivament ja veurem i nosaltres mirarem d'explicar-ho. Gràcies per atendre'ns aquest matí i bon dia i bona hora. Són les paraules de Javier Nar, que juntament amb Joan Carles Girauta marxen cap a Brussel·les. Són ara mateix eurodiputats electes amb aquests dos escons que ha tret Ciudadanos. Per on volen començar? Perquè abans el Vicent Sanchis deia anem a parts. Hi ha la part de lectura catalana, la part de lectura espanyola, us veig a tots en papers, i la part estrictament europea. Dèiem en començar que segurament aquestes són unes eleccions que no canvien el mapa internament, no canvien el Parlament de Catalunya, no canvien el Congrés, no el canvien literalment. Però, en canvi, a la interpretació que se'n faci sí que és un punt de sortida al cicle electoral que ve ara i que veurem com evoluciona. El que passa és que això té, per dir-ho així, un aspecte absolutament a favor i d'acord i un aspecte que marca molt termes reticències. L'aspecte a favor és que qualsevol elecció marca una tendència. I, per tant, els partits polítics i la gent poden treure conclusions que, en certa manera, es poden més o menys extrapolar. No fins al punt, crec jo, de fer, com ha fet el Front Nacional a França, de dir, escolta, això, clar, sumen amb les anteriors municipals, diuen, ara hem de fer aquí, per dir-ho així, un escac amat amb l'Assemblea Nacional, perquè ja no representa... Bueno, això és molt discutible, però, bueno, sí, algunes lliçons s'extreuen. Ara, dit això, l'elevada abstenció distorsiona una barbaritat. És a dir, primera, que la gent, quan vota en les eleccions, quan vota en unes eleccions municipals, unes eleccions al Parlament de Catalunya, unes eleccions al Parlament espanyol, unes eleccions al Parlament europeu, vota interessos, de vegades fins i tot personals contradictoris. Per tant, és normal, absolutament normal, que una sèrie de gent que es mou entre diferents opcions vota una cosa en unes eleccions i una altra cosa en unes altres. Segon, clar, en el cas de Catalunya, si ensenyem a Catalunya i fem teoria de cercles concèntrics, 47% de participació. Dona, si tu vols, a partir d'ara, dir passarà això tenint en compte que en les pròximes eleccions municipals podríem votar fins al 65%, o que en les pròximes eleccions generals fins al 60% i escaig també, o que en les eleccions al Parlament al 70%, t'estàs arriscant molt i cal ser molt, molt prudent amb tot això. Carme Colomina. El Carme i l'Albert, el Jordi, que deuen haver estat treballant als diaris fins tard avui. Sí. Tots? No, esteu estats. La lectura europea. Sí. La lectura europea, començant per l'abstenció, és veritat que l'efecte mobilitzador que creien que tindria l'oferta de poder votar
qui serà el president de la Comissió Europea, no ha tingut aquest efecte mobilitzador. És veritat també que per primera vegada des del 1979 no ha pujat l'abstenció a Europa, o sigui, és la primera vegada que es frena, però continua havent-hi més de la meitat dels europeus que no han anat a votar. O sigui que el problema és real i el problema és encara més greu si tu mires la participació als països de l'est. Que Eslovàquia votés el 13% de la població, que la República Txeca ho fes el 19%, que Polònia, que és el país que ha fet campanya dient que ells són els únics que s'han lliurat de la crisi, que se senten que és un partit gran, que aspiraven a tenir càrrecs importants en aquesta nova remodelació que ve, hagin tingut un 23% només de participació, i jo crec que tot això és una lectura que s'ha de fer. L'altre està clar que és l'augment de l'extrema dreta. No només aquest resultat de Marine Le Pen a França amb el 25% dels vots, sinó que és arreu. A Dinamarca la dreta populista ha acabat guanyant les eleccions. És una dreta populista que porta una dècada marcant la política danesa. No ens enganyem, però ara han passat per davant. Però a França també. El Front Nacional sempre té resultats molt forts. El que passa és que quan venen eleccions municipals o generals a l'Assemblea Francesa, el que passa és que, com que són a doble volta i són de partit guanyador, sempre el Front Nacional queda per darrere. Però els percentatges són més o menys els mateixos. No, és que hi ha una frase que diu ahir el líder del UKIP britànic, el Nigel Farage, que ho resumeix perfectament. Diu, aquesta gran onada euroescèptica, diu, no es demostrarà a Europa. Aquesta gran onada euroescèptica, sobretot, on té efectes, és a la política nacional de cadascun dels estats membres. I això és el més clar. I a França és on més, perquè si veiem el que va sortir a dir Sarkozy la setmana passada, que es considerava que era com el seu gran retorn a la política, i fa un escrit on diu que hi ha d'haver un euro franco-alemany, on s'ha d'acabar amb l'acord de Schengen, era un discurs totalment d'extrema dreta. O sigui que és veritat que hi haurà molta més pressió d'un discurs més radical en aquesta legislatura. Jo discrepo una mica del Vicent. Jo crec que no s'han de fer trampes i, per tant, la manera més neta de no fer trampes és comparar aquestes eleccions amb les anteriors del mateix nivell. Per tant, 2009 contra 2014. Jo crec que sí que hi ha un eix vertebrador i si els espectadors recorden tres imatges, doncs hi ha tres imatges que reflecteixen perfectament. Primera imatge és la imatge del Consell Europeu, dels Consells Europeus, de la senyora Merkel, del senyor Barroso. Bé, aquest Consell Europeu ha perdut gairebé 25 diputats en el conjunt d'Europa, que han anat fonamentalment al nord d'Europa, al centre del nord d'Europa, inclosa França, a l'extrema dreta, i al sud d'Europa han anat més aviat a l'esquerra. Aquest és un primer element. Una altra fotografia. Una altra fotografia és els senyors aquells que es van reunir amb el senyor Rajoy la vigília de la campanya electoral, tots homes, per cert, tots trajats, grisos, etc. Bé, aquests senyors han passat de tenir 49 diputats a tenir-ne 30. És una altra fotografia. I l'última fotografia, si la volen fer, és el pacte de la Torre del Pretori. Hi havia el senyor Navarro i el senyor Mas, i aquests senyors han perdut un percentatge. Un ha perdut un 20% dels vots i l'altre ha perdut. Per tant, jo crec... L'altre s'ha quedat pràcticament igual. Ha perdut molt poc. Ha perdut molt poc. Per tant, entre altres coses, perquè està movent-se de la seva posició política tradicional. Per tant, jo crec que sí que hi ha uns derrotats que són els mandarins de l'IBEX 35, si vol resumir-ho en una frase, que, evidentment, en aquesta crisi han espremut fins a les últimes conseqüències els partits de govern que han governat Catalunya, Espanya i Europa en els últims 40 anys, i ara resulta que aquests partits estan pagant les conseqüències d'haver fet determinades polítiques. Derrotats no vol dir que no continuïn manant, però això és una cosa que... Vol dir que han retrocedit. Exacte, que després hi entrarem. I espero que s'espantin una mica. Jordi i Esperança. Va, comença. Aviam, jo crec que és veritat que les eleccions europees són molt específiques i permeten a la gent inclús o desentendre'ns i no anar a votar, que és una manera de protestar, o utilitzar el vot com una manera de protesta i de toc d'atenció. Ara, de totes maneres, el que sembla clar és que el projecte europeu està trontollant. I està trontollant, a mi no em preocupa tant l'ascens de l'extrema dreta, sinó com contagia aquest ascens a la resta de partits. Abans parlava la Carme.
el primer ministre socialista, el Manuel Valls, es va fer popular a França amb el tema dels gitanos, de Romania, en un moment en què el Front Nacional pujava. A mi el que em preocupa és que tant, per exemple, el PP a Espanya, a Espanya no hi ha una força d'extrema dreta perquè el PP, diguem-ne, d'alguna manera ja la té dintre i ja la vehicula d'alguna manera. Per tant, tenint en compte, a més, que el Regne Unit han guanyat els antieuropeus i que el 2015 tenen un referèndum, tot això està en candeleta. És a dir, perquè si hi ha un referèndum a la Gran Bretanya, al Regne Unit, i decideixen els britànics marxar de la Unió Europea, això ja és bastant més important fins i tot que el referèndum que pugui haver a Escòcia. A Espanya, a mi a Espanya el que em sembla que ha passat és que el PSOE ha perdut la seva condició d'alternativa de poder. I l'ha perdut, crec que per bastant temps. I ha emergit altres forces per la seva dreta, o per la seva dreta, diguem-ne, nacionalista, és a dir, UPyD o Ciutadans, etc., i per la seva esquerra, que és Izquierda Unida, i aquest fenomen nou, que és Podemos, que és un dels titulars del dia, també. Estem veient que comença a haver-hi un tipus emergeixen moviments que no dominen els mitjans de comunicació convencionals. Podemos no es pot entendre sense internet. I sense la Sexta, també. Sí, però la Sexta, convindràs amb mi tu que la Sexta no és un mitjà, diguem-ne, majoritari. Vaja, no sé quin percentatge... Però potser molt dirigit a l'electorat, no? Jo crec que el fonamental d'on treu la força Podemos és l'internet. I llavors, tot això s'estava jugant de tal manera que jo veig molt difícil. És a dir, en el mapa polític que veiem avui a Espanya, l'única alternativa de govern és PP-PSOE. És la gran coalició per salvar-se ells i mantenir l'estatu quo. Però això no seria una alternativa a l'alternativa, diguéssim? És a dir, estem saltant una... El PP és el PP amb el PSOE. I és que no hi ha... És a dir, avui hi ha algun diari que fa el càlcul de com quedaríem en les eleccions generals. El PSOE. És un càlcul fàcil. El PSOE, el País, perdó. Deixa'm acabar. Un càlcul una mica arriscat. No, és un càlcul. Arriscat, és un càlcul que és evident que no serà així. No serà així perquè amb el sistema electoral espanyol és molt difícil una tercera força política, és molt difícil que entrin els diputats. Ara, dit això, s'està movent i sobretot és a dir, hi ha alternatives al PSOE que no dona esperances, diguem-ne, de canvi, i en canvi el PP va perdent suports, diguem-ne, però continua sent el Parc Arbacer. La força més esperança. I al final, hauria de dir de Catalunya, a Catalunya alguna cosa hauríem de dir. Sí, i tant. Jo crec que Catalunya és obvi que ha guanyat el sobiranisme, però jo crec que no hi ha per llançar les campanes al vol el 55% amb un 40 i pico % de participació. Vol dir que els que assumien la independència que sàpiguen, com deia el poeta, no que tot és possible, no, que tot està per fer. Esperança. A veure, començant per Europa, no? Fem els tres titulars i després... Doncs començant per Europa, jo crec que tot i que hi ha una baixa participació, pràcticament des del 99, la baixa participació és comuna a tota Europa. Ara, dit això, la idea d'Europa continua, perquè no hi ha grans canvis dintre del Parlament Europeu. El que sí és preocupant és que entren partits, i amb això estic amb la Carme, entren partits que són antieuropeistes, d'ultraesquerra i d'ultradreta, amb la qual el que em posa de manifest és una cosa. La crisi ha fet molt de mal i ha fet renéixer els nacionalismes dintre d'Europa, però a més també hi ha una altra qüestió. La política d'immigració no s'ha portat bé des d'Europa. Entre altres coses, perquè hi ha països que no en tenen, però tenen emigració i tampoc han sapigut acollir-la i posen límit i fre, i estarem pendents de la sentència del Tribunal Europeu respecte a aquesta mesura que Alemanya es pot portar endavant de fer fora les persones europees que van a treballar a Alemanya i no troben feina durant 6 mesos. Dit això, és curiós que dintre del marc europeu els dos únics partits de govern que aguanten amb un bon resultat
des del punt de vista nacional, és el Partit Popular alemany, diguem-ne, la senyora Merkel, i el Partit Popular espanyol amb el senyor Rajoy i el seu candidat Cañete, que això és curiós, però en els últims anys pràcticament tots els governs es van derrocant bàsicament pel desgast a la pròpia crisi i de la gestió de la crisi. I França, per exemple, és un exemple molt important, tenint en compte més que el senyor Valls, i amb això jo no coincideixo amb el que ha dit el Jordi, el senyor Valls ahir feia un discurs molt diferent dels gitanos romans, molt diferent, i feia un discurs de com pot ser que la França de la llibertat, de la igualtat i de la fraternitat el partit més votat sigui el Front Nacional. Respecte a Espanya, home, molts deien i molts avançaven que hi havia una crisi molt profunda del bipartidisme. Hi ha hagut un desgast, és evident. 5 milions de vots entre PP i PSOE, eh? Però tot i així... 19 diputats. I no sumen el 50% dels vots. 19 diputats de 54. No, és una baixada molt important, però tot i així es manté encara el bipartidisme. Si contem quants són els diputats que es treuen a Espanya, tant el Partit Socialista com el Partit Popular capitalitzen aquests resultats. Per mi aquest és el risc més gran d'aquestes eleccions, aquesta lectura precisament. O sigui, si continuem pensant que perquè sumem majories i podem consensuar aquesta Europa, no Espanya, i Europa, ja no hi ha res a fer, el que hem de fer és atrinxerar-nos, la gran coalició en aquests moments seria una trinxera, perquè el que diuen aquests resultats és que la gent vol reformes. T'agradin o no, la gent està exigint reformes. L'únic que passa és que el vot de protesta s'ha dividit en 1.000 colors diferents. I potser el vot de protesta és l'únic que s'activa en unes eleccions així, el que més s'activa. Arreu hi ha els partits tradicionals, perquè fins i tot Merkel, que es declara guanyadora, li han entrat els euroscèptics. Renzi, a Itàlia, de segona força, hi ha moviment 5 estrelles. Però jo vull veure dues coses. Això és inapel·lable arreu d'Europa. No, sí que és apel·lable. Primer, amb un 19% de participació no tragués cap conclusió. No estem parlant d'un 19% de participació. No, estic parlant d'aquells països, aquells estats on la participació ha sigut més baixa del 50%, que són tots. I aleshores dius, atenció, per tant, el vot protesta se dispara i s'altera quan va a votar i està mobilitzat, perquè el vot més de l'establishment, per dir-ho així, mira, decideix que ja li està bé. Però quan vinguin unes altres opcions i unes altres eleccions, ja en parlarem. I a més hi ha una altra cosa. Jo vull veure Podemos en les institucions. Jo vull veure Podemos en les institucions o vull veure el Front Nacional algun dia prenent decisions de veritat. Perquè resulta que moltes vegades, quan l'extrema dreta ha de prendre decisions, s'acosta curiosament molt a la dreta. I aquestes alternatives que es munten, quan arriben a les institucions, moltes vegades es dilueixen. Per què? Doncs perquè creixen, se fonamenten, es justifiquen i s'expliquen per fer antisistema. I quan entren en el sistema... Doncs perdona, Vicent, jo no confon res. El que no podem fer són trampes al solitari. Jo no faig cap trampa solitari. Jo dic que vull veure les coses. I vostè ha dit al principi, jo ara no opino, però si no he opinat res. Al principi jo només he dit que aquests resultats no es poden extrapolar. I ara torne a dir, tots els fenòmens s'han d'analitzar per separat i amb un mínim de... Perquè analitzar tota Europa jo crec que ens cau massa gros. Li diré una cosa, i a més, també hi ha una altra cosa que és veritat. Europa s'ha fet sempre contra la gent, no fastidiem. L'Europa de la Unió s'ha fet contra la gent en el sentit que les decisions no eren democràtiques, el Parlament no tenia atribucions, la Comissió estava manipulada pel Consell d'Europa, que alhora estava manipulada pels estats, que són els que més paguen, etc. I això et sembla bé? I això, jo encara no m'he passat a valorar això. Jo sé que és l'única manera que s'ha fet Europa, segur d'aquesta manera. Si arriba un moment que podria ser que estem entre senyals d'alarma evident de que aquest model està gastat i s'ha de substituir, d'acord, però no crec que vinguen les alternatives ni pel Front Nacional francès, ni pel Podemos espanyol, jo no dic que siguin ni res de tot això. Jo dic que són un missatge. Jo no dic que siguin alternatives, jo dic que són un missatge. Provoquen una revolució. Situen un problema sobre la taula. Clar, això sí. Intentem delimitar-lo, aquest problema, Albert, i després l'Esperança, que s'havia quedat amb el tema Catalunya. Però rematem el tema més europeu i aprofitarem els... No, a veure, jo crec que no es poden fer trampes. És a dir, per exemple, en el cas espanyol, doncs, si tu analitzes la seqüència, normalment el partit que ha guanyat les eleccions europees ha guanyat les següents eleccions generals. I això és una seqüència bastant fixa, entre altres coses perquè és de les enquestes més potents que es poden fer. Per tant, entre una enquesta de 1.500 persones i una participació del 47%, home, em sembla més indicatiu la participació del 47% que la pròpia enquesta. Dos, jo crec que el que està en joc a Europa és precisament que els partits que han donat estabilitat al projecte europeu
en els últims anys han estat abocats a prendre unes decisions que els acaben convertint en un instrument menys eficaç per construir Europa. I això és especialment greu en el cas de la socialdemocràcia, que ha estat visquent en els últims... És a dir, des que va marxar el senyor Delors, ha estat visquent en l'elefant del Partit Popular Europeu, perquè és el que ha tingut l'embranzida de les idees i el que ha posat a sobre la taula l'agenda política, i en aquests moments la socialdemocràcia és un instrument menys útil per atendre aquestes demandes de la gent, que jo no estic d'acord, molts partits que han pujat no són antieuropeistes. És a dir, jo crec que, per exemple, el senyor Urtasun no és antieuropeista, el senyor Terricabras no és antieuropeista, la senyora Eska Keller no és antieuropeista. És a dir, cuidado que això ens ho ventilem molt fàcilment i és una mica més complicat. Hi ha gent que vol un altre tipus d'Europa, un altre tipus de mecanismes de decisió i un altre tipus de política econòmica a Europa. I jo crec que això sí que ha entrat seriosament en crisi a Europa i a Espanya. I si la reacció és dir no ha passat res, doncs jo crec que això l'únic que va deixant és espai, més espai, a l'extrema dreta, que sí que és fonamentalment antieuropeista i nacionalista, i a l'extrema esquerra, o a l'esquerra més radical, que evidentment tindrà moltes dificultats per convertir-se en un projecte alternatiu. El que passa, senyor Sáenz, és que a Europa s'han pres decisions conservadores fins ara, davant de la crisi, perquè en definitiva són partits conservadors i de seny i ordre els que han definit la política econòmica, financera, etc. A més, són partits que a l'hora de créixer, per dir-ho així, o de forçar més la Unió Europea, van amb molta prudència. N'hi ha que encara ho són menys. Ara, que això pugui ser substituït per unes alternatives... És que jo crec que el que ha de fer és canviar això. Aquest és el problema. El problema és que la socialdemocràcia, respecte a això, no té massa alternativa. No hi haurà una socialdemocràcia alemanya, per exemple, o francesa, que dirà les coses, o espanyola, que dirà les coses han de fer d'una altra manera, perquè no saben com fer-les d'una altra manera. I els que sí que saben fer-les d'una altra manera no és que siguin conservadors, és que són excessivament, per dir-ho així, revolucionaris. I aleshores, jo vull veure aquests revolucionaris si realment, quan arriben al poder, són capaços de fer aquestes polítiques, o si al final tot és un joc de paraules. I ja veurem què, perquè no sé si hi ha alternatives a la política econòmica que en aquests moments està fent Europa, ni tampoc sé si hi ha una alternativa cap avant o cap a darrere per fer la unió d'una altra manera. La que ja no funciona, la que vindrà, doncs deixem-los fer a veure què passa. D'entrada no tenen prou força, però deixem-los fer des de les institucions i des del seu discurs a partir d'ara a veure què passa. I esperem com reaccionen els altres. Jo crec que és el que s'ha de demanar, la reacció dels altres, no que aquests... També. Ara, si només estaven provocant una reacció, haver avisat abans. Si la reacció dels altres és un gran pacte i una gran coalició entre grans partits, estarem tapant un problema en lloc de solucionar-lo amb aquests resultats a la mà? La resistència de l'estatu quo. Depèn de per què. Depèn de per què sigui el pacte. La trinxerament que hi ha al pacte. Aquest pacte a Alemanya ha deixat el país amb un 6% d'atur. Però un moment, en aquests moments, el gran problema europeu és que es prenien decisions en lentitud i, a més, sense tenir massa en compte, és a dir, perquè les prenia un determinat... la troika, per entendre's, un directori... I els estats mentien. I els estats mentien, descaradament, que jo crec que és un altre element de que s'ha d'acabar d'aquest show. La troika qui la controlava. Escolta, això d'Europa, si no va endavant, si no es fa la unió bancària, el Banc Central Europeu pugui donar-li, pugui imprimir més bitllets, etc., això no ens en sortirem mai. Molt bé, això, anar valent, anava molt a poc, perquè hi ha una resistència dels estats a perdre sobirania. Molt bé. En aquest resultat de les eleccions en aquests moments, què fa? Accelerarà les iniciatives o, al contrari, o els agafarà o bloquejarà, diguem-ne, la capacitat de prendre decisions? Jo crec que el segon. És a dir, hi ha més inseguretat encara en el projecte europeu ara que abans. I, per tant, a vegades hi ha aquella consigna de l'extrema esquerra, quan pitjor millor, és a dir, que quan vagi tot tan malament, hi haurà un moment que hi ha d'haver una catarsi europea. Perquè això, evidentment, no està funcionant. I és lògic que no funcioni. La Unió Europea
ha tret i posat governs, ha tret i posat primers ministres i ha dictat des de fora polítiques, i això és lògic que des d'un punt de vista democràtic no triomfi, no sigui simpàtic. El despotisme il·lustrat podia ser molt il·lustrat i molt despòtic, però simpàtic no podia ser-ho. Deixeu-me que l'Esperança acabi de dir, però de manera més un titular, Esperança, sobre la lectura catalana. Sobre la lectura catalana. Un titular que segur que provocarà els teus companys de taula. Ho sé, per això em dones... Per tant, un titular. No. A veure, jo crec que si les eleccions europees han sigut enfocades dins de Catalunya com una cosa que no són unes eleccions europees, sinó un plebiscit, pràcticament estem exactament igual que les autonòmiques prèvies. Per què? Perquè si t'hi fixes, tot i que els vots varien, els percentatges són molt similars. El PSC, per exemple, no baixa gaire des de les autonòmiques fins ara. Qui creix moltíssim i és l'Esquerra Republicana sense cap mena de dubte. Convergència perd de 30 a 23%. El Partit Popular perd per 3 punts. Ciutadans perd un i mig, pràcticament. Jo crec que fer una lectura de com anirà o què passarà el dia 9 de novembre en base a aquestes eleccions és un error, entre altres coses, perquè la participació és molt baixa. I fins i tot les últimes autonòmiques vam tenir pràcticament un 70% de participació. Ara et contesten tots, quan tornem de la publicitat. Fins ara.